Bueno, per recuperar-se millor, que millor que la fruita. I la fruita porta glucosa, el múscul necessita glucosa per recuperar tot el que ha perdut, i fruita tenim dolça, amb glucosa, tota la que vulguis. Començant pels melons, les síndries, què més, el raïm, els plàtans sempre pels esportistes van superbé. El que també no t'he dit, que va molt bé, és la taronja, els sucs de taronja, pels esportistes. El meló, per la quantitat de glucosa que té. No, després de l'activitat física et pots prendre un suc de taronja, et refresca. Nosaltres normalment tenim tot el nostre de temporada, gairebé tot. Els caquis, per exemple, ara és temporada. Les figues ja s'acaben, però hem tingut figues fa un mes. Què més tenim de temporada? Peres sí, peres tenim tot l'any, el raïm també. I la taronja ara vindrà, la taronja bona.